però a través vostre també m'agradaria fer-ho a tots els esportistes de Mollet, que segur que tant com vosaltres no poden estar avui aquí, però que s'han esforçat, que han tingut constància, que han estat fidels als colors dels seus clubs i sobretot dignes representants de la vostra ciutat. La segona cosa que us voldria dir és felicitar el vostre alcalde, per mi el Josep. Jo comparteixo amb ell des de fa molt de temps jo li diria un vell somni, un vell anhel, que és la de representar l'esport en art escolar de Catalunya. Gràcies a persones com ell, que es donen a tot el territori, però ell que s'ha certificat a primera línia d'això, són capaços de treballar per aconseguir una cosa tan senzilla, si ho voleu dir així, que és que cap nen i nena del nostre país es quedi sense fer esport, que cap nen i nena del nostre país, independentment de les seves qualitats físiques, es quedi sense fer esport, o que cap nen i nena del nostre país, independentment d'on visqui, es quedi sense fer esport. Per tant, Josep, avui aquí a casa teva sí que et vull donar les gràcies pel teu suport i per la teva constància en aquest temps. I la tercera m'agradaria dirigir-la als pares, mares, àrbits, entrenadors, directius, per donar-vos les gràcies per la vostra feina. Sense vosaltres això seria impossible que es pogués fer esport a Mollet o al vostre país. Però sobretot jo us voldria donar un missatge d'agraïment molt fort perquè fem una cosa molt més important que fer esport. Sobretot quan parlem de l'esport dels nens i nenes. A través de l'esport el que has de fer són persones. I més enllà dels resultats esportius, la vostra feina també és educar, i això ho esteu fent, també és transmetre valors, és d'alguna manera fer millors ciutadans per Mollet i per Catalunya, perquè aquesta és la veritable garantia que tinguem un país millor. A tots moltes gràcies.